L'alcalde d'Alcoi, Toni Francesc, té una responsabilitat enorme. No anem nosaltres a posar-li palos en les rodes. La meva tasca no és la d'investigar, ni la de revisar, ni la de supervisar els expedients ni el treball que fan els diferents regidors i assumir quan uno s'equivoca que no ha fet les coses bé. Que este govern actue en la transparència i la honestitat, permetre actuar quan vam assumir la responsabilitat de governar aquesta ciutat. Esquerra Unida no té cap problema. Si hi ha dubtes sobre la taula de treure la pissarra i si hem d'abandonar el govern, l'abandonarem. Algú descobreix que no ha estat impolut aquest procés, serem els primers en treure la pissarra, segur. El tipus de plec de condicions que es va redactar ja feia veure que el resultat seria aquest. I aquest ajuntament no li dirà mai a qui té que contractar aquesta empresa o la que siga, que l'ajuntament no cessa, ni posa, ni lleva. El tipus de plec de condicions que es va redactar ja feia veure que el resultat seria aquest.